Anem ara fins a Felanitx, on el patrimoni històric i cultural ha patit un nou atac. El castell de Santuari ha sofert desperfectes en una de les parts més representatives, la porta d'accés. Les dovelles de la part superior de la volta del portal han estat picades i estretes, presumiblement per entrar-hi furtivament. Des de l'Associació d'Amics dels Closos de Can Galià s'ha presentat una denúncia davant la Guàrdia Civil de Felanitx. Les murades i les torres presenten un estat de conservació preocupant i aquesta nova agressió és un signe evident que la propietat i el Consell no fan les gestions oportunes per aturar la degradació de la fortificació.